formes verbals acabades en gent i quent. El gerundi és una de les formes no personals del verb. Una manera fàcil de reconèixer-lo és l'acabament en nt, jugant, sabent, dormint. Encara que en la parla espontània és freqüent sentir gerundis acabats en gent o en quent, la normativa no els admet. És el cas de correguent, ploguent, riguent, isquent o visquent. Com que els gerundis normatius són vius també en la parla quotidiana, segur que no ens costarà gens usar-los. Vegem-ne uns quants exemples. Ha vingut corrent a casa així que ha sabut la notícia. Ha estat plovent tot el cap de setmana. Ha passat molt de temps vivint en la misèria. Últimament està eixint moltes nits. Per tant, no són normatives les formes de gerundi acabades en gent ni en quent. En lloc de dir traguent, riguent, beguent o nasquent, hem de dir traient, rient, bevent i naixent.